Bé, doncs, Shalom Ebertov, que vol dir hola, bona nit. Doncs, hola, bona nit a tothom, Shalom Ebertov. Soc Ramon Alcoberro, ponent de la secció de Filosofia de l'Ateneu i membre també de la Junta, i avui estic aquí per presentar-vos un llibre important en la història del pensament més desconegut, un assaig teorètic sobre problemes de cosmologia escrit possiblement per un savi jueu, segur per un savi jueu cap al segle III, i un dels textos especulatius més estranys, diguéssim, que hi ha en el món hebreu, una espècie de meditació mística. Un llibre d'aquests que em sembla que o s'expliquen a l'Ateneu o difícilment s'expliquen en altres llocs, perquè són textos d'un nivell de complexitat francament interessant. Bé, a la contraportada d'aquest llibre de la creació, que ens ha traduït l'autor que tenim avui, Manuel Forcano, es diu que misteri és la millor paraula per definir el llibre de la creació. I bé, com que els misteris estan per ser analitzats, descoberts, repensats, etc., aquesta nit em penso que tindrem una sessió francament molt interessant. Bé, la veritat és que el llibre de la creació, quan el vaig llegir, em va deixar molt sobtat, em va deixar molt sorprès. Vaig tenir la sensació que no entenia gran cosa, i precisament per això, parlant amb els companys de la secció de Filosofia, vaig dir, home, hem de convidar a Manuel Forcano que ens l'expliqui, que ens el posi en prosa, perquè això està en vers, i a veure si podem orientar-nos una mica en aquest món estrany que és el món hebreu de l'exili, el món hebreu que es planteja el misteri de Déu i el misteri també de la creació. Bé, la veritat és que és un llibre interessant, un llibre hermètic, un llibre amb clau, i per això aquesta sessió d'avui segur que tindrà molt interès. I a més, la fem amb un personatge que em sembla que és una de les persones més interessants, més significatives de la cultura catalana d'aquests dies, Manuel Forcano i Aparicio, que va néixer al 68, que és un gran poeta, un hebraista, un traductor. Va estudiar hebreu a la Universitat de Barcelona i a Israel, va estar a la Universitat de Haifa, a la Universitat Hebrea de Jerusalem, va estar també en algun quibuts, ha estat a Síria, ha estat a Damasc, ha fet de professor d'hebreu i d'arameu i de història del Pròxim Orient a la Universitat de Barcelona fins a l'any 2004. Bé, ha estat traductor del consolat aquí d'Israel a Barcelona, ha participat en molts projectes diversos, en un projecte molt important de la Unió Europea per la catalogació de les biblioteques. En fi, és allò que es diu un savi, un hebraista, una persona de coneixements profuns, i a part també és un gran poeta, membre d'un grup que fa uns anys va tenir un cert nom, que es deien Els Imparables. En poesia, darrerament ha publicat un llibre que es diu Llei d'Estrangeria i un altre que es diu Estàtua sense cap, que em penso que és d'aquest any mateix. I ara fa molt pocs dies acaba de sortir un text que em sembla que és molt recomanable, que és de Judel Rosenberg, El Golem i els fets miraculosos del Marjal de Praga, el rabí Judà Lou, més conegut com el Marjal de Praga. Potser si alguna vegada heu estat al cementiri jueu de Praga, doncs recordeu la seva gran tomba. Bé, és el famós tema del golem, l'home màquina, l'home de la tècnica, en certa manera, i la tècnica contra Déu, suposo, o la tècnica com a producció d'un nou Déu una mica estrany, la relació entre l'home i l'ídol. Bé, la veritat és que Manuel Forcano és un personatge que té una bibliografia espectacular i que, llegint el llibre de la creació, que repeteixo, jo l'he entès relativament poc en termes conceptuals, en canvi sí que es pot observar que té una elegància com a traductor espectacular i és un llibre d'una bellesa, diguéssim, interessant, d'una bellesa que et captiva de seguida. Bé, segur que la conferència d'avui serà molt interessant, primer perquè planteja un llibre realment, diguéssim, de gran cultura europea, un d'aquests llibres pels que tens la sensació que passen moltes coses o que a partir d'aquest llibre s'han desencadenat moltes coses en unes tradicions culturals que potser no coneixem prou bé, o almenys jo no conec prou bé, però que són realment significatives de la gran tradició europea i de la certa comprensió teològica del món hebreu. Em sembla que és un llibre important, repeteixo, em sembla que és un personatge també de primera categoria
I bé, avui és un d'aquests dies que és un dia de goig per l'Ateneu. Avui és un dia també que, en fi, penso que els que som ateneistes avui hem tingut un dia molt ple. Al dematí teníem en aquesta mateixa sala un professor de la Universitat de Yale, Thomas Pogge. A migdia hem tingut aquí una conferència de premsa de tipus polític. Ara tanquem la sessió avui amb una conferència sobre el llibre de la creació i la cultura jueva. Vull dir que a l'Ateneu estan passant moltes coses i em sembla que ens n'hem d'alegrar tots perquè vol dir que la societat civil està viva i que la societat civil té interessos. Doncs el fet mateix que aquí hi hagi molta gent escoltant-nos avui és molt significatiu. Moltes gràcies per estar aquí. No m'enrotllo més perquè ja m'enrotllo massa i quedem amb les paraules de l'amic i del mestre Manuel Forcano, que ens parlarà sobre el llibre de la creació i després, en tot cas, com sempre, tindrem un petit debat. Moltes gràcies. Forcano. Gràcies, Ramon, i gràcies sobretot a l'Ateneu Barcelonès que em dona l'oportunitat de venir avui a parlar-vos d'aquest llibre, del llibre de la creació, i encara d'un altre llibre, que és el llibre de la llegenda del Gòlem, que és fruit, és conseqüència, és el següent pas del llibre de la creació, i ara explicarem per què. Com ha dit el Ramon al principi, el llibre de la creació és un misteri. És un llibre que no sabem molt bé què diu, o per què ho diu, o per què ho diu com ho diu. No ho sabem. I la màgia del llibre està precisament en tot això. És per això que aquest llibre s'ha envoltat d'ençà que es va començar a fer conèixer, ha creat expectatives a molta gent, a moltes ments ha captivat el misteri de la seva formulació i l'ha convertit en un llibre sagrat pels cabalistes, inaugural pel que fa a la filosofia en hebreu i, per tant, en el sòcol, podem dir, en el primer graó de tot un sistema de pensament i de la mística judaica a partir del moment en què aquest llibre es fa conèixer. No sabem qui l'ha escrit, no sabem on s'ha escrit, no sabem quan s'ha escrit i no sabem per què de sobte apareix a Europa i és objecte d'obsessió per tota una sèrie de rabins i d'estudiosos de les tendències místiques del judaïsme. És un llibre que provoca enervament, és un llibre que fascina, és un llibre que inquieta pel que és, pel que diu, pel com ho diu. I no sabem res d'ell. Per tant, com ha dit el Ramon molt bé al principi, misteri és la paraula precisament que millor pot definir aquest conjunt de paraules i de lletres que apareix. És un llibre molt breu. No sabem què diu, però ho diu en molt poques paraules. Ens han arribat a nosaltres dues recensions d'aquest llibre. Una breu, curta, de 1.300 paraules que hi caben en un full, i una altra una mica més llarga, de 2.500, que diu una mica més que el que diu la recensió curta, però no gaire més. Ho desenvolupa una mica, hi ha algunes paràfrasis, però no gaire més. Per tant, ens quedem gairebé igual. Són les famoses dues recensions a partir de les quals es crearà la llarguíssima literatura cabalística al seu voltant i de milers de comentaris que s'han fet al llarg dels segles des del moment en què aquest llibre es fa conèixer. És un llibre molt breu perquè segurament està tallat, perquè segurament està censurat, perquè possiblement el missatge volgudament calla. I aquí és de nou la gran contradicció del llibre. És un llibre que està escrit per fer saber alguna cosa, però no vol que aquesta cosa sigui coneguda. I per tant s'expressa de forma callada. És un llibre que està presentat en clau, que fa falta una solució. Necessitem tenir la clau per desxifrar el que diu. I segur que desxifrant el que diu tindria moltes més paraules. Però l'autor o autors o qui fos que va posar això per escrit ho va posar d'una manera que el qui llegia això, perquè això no era per tothom, que el qui llegia i sabia el que llegia entenia i llegia moltes més paraules de les que veritablement ens han quedat a nosaltres escrites en aquest llibre. L'estil és fosc,
La sintaxi és oscura, no sabem molt bé a vegades per què diu les coses tan rarament. La llengua hebrea té les seves normes. Aquí es violenten moltes normes. Clar, molts estudiosos diuen això és perquè el text ha sofert amb el pas dels segles, els copistes també tenen la seva culpa d'algunes coses. Podria ser, o precisament perquè està escrit expressament d'aquella manera, però tampoc ho sabem. Ens ha arribat com ens ha arribat, és el que és, i aquí rau la seva fascinació, al cap i a la fi, el misteri que l'envolta. És tan estrany el que diu que pot ser moltes coses. Pot ser un llibre que parla de filosofia, pot ser un llibre de màgia, perquè és un formulari, és al cap i a la fi és una recepta. És un llibre que parla de la creació del cosmos i de tot el que existeix, per tant és un tractat cosmològic. És una guia de meditació, perquè et diu com has de fer les coses i pensar-les i et diu com actuar i repensar a partir dels axiomes que et va donant en el llibre. És un llibre que parla de l'alfabet hebreu i et classifica les lletres en diferents grups i per tant sembla una gramàtica. És la primera vegada que apareix en un text hebreu la divisió i l'anàlisi fonètic de les lletres de l'alfabet hebreu. Per primera vegada. Mai abans ningú havia analitzat fonèticament l'alfabet hebraic. Aquí sí. I penses, doncs, pot ser una gramàtica, podria ser una gramàtica. I després és un llibre que sense ser cabalístic, perquè no està escrit en l'època de la càbala, l'hem de tirar segurament molt més endarrere, la càbala és un fenomen de l'edat mitjana i aquest llibre és molt més antic. El que passa que es fa famós a l'edat mitjana. Però sense ser un text cabalístic ha acabat sent el text dels cabalistes. Són els cabalistes a l'edat mitjana qui el faran seu, se l'apropiaran, el mastegaran, el matxacaran, el meditaran, l'estudiaran, el comentaran, l'aplicaran, faran de tot amb aquest llibre i se'l faran seu. I passa per ser un llibre de la tradició cabalística, quan sabem, però, en una anàlisi profunda del que ens diu, que és molt anterior als cabalistes de l'edat mitjana. Però ha passat a ser un text del qual, amb les seves 1.300 o 2.500 paraules que conté, la pedrera de tot el vocabulari cabalístic a partir de l'edat mitjana. I aquí rau també la seva importància. És un vol de paraules del qual els cabalistes en van agafant i van creant tots els conceptes de la mística judaica medieval, s'agafen d'aquest petit llibre. No és, repeteixo, un llibre cabalístic, però és un llibre que passarà a formar part de, diríem, la pedrera conceptual i lingüística del propi fenomen de la càbala de l'edat mitjana. El llibre explica unes coses estranyes perquè ens fa ser com Déu. Ens dona la recepta per crear com Déu. Per tant, els cabalistes a l'edat mitjana, a partir del segle XII, veuen en aquest llibre una escletxa, un ull, una porta oberta al procés creatiu de la divinitat. És a dir, els cabalistes veuen en aquestes estranyes formulacions del llibre de la creació una revelació de com es pot crear com Déu. I per tant el llibre està considerat això, un formulari màgic a partir del qual nosaltres podem actuar i ser com la divinitat. I d'aquí doncs, que els cabalistes s'hi aferressin de la manera obsessiva, com s'hi van aferrar. És un llibre esotèric, sense la mala connotació que aquest terme té actualment i que nosaltres utilitzem això, amb menys preu. És un llibre esotèric, vol dir que no és per tothom. Aquest llibre no s'escriu pel públic. Aquest llibre s'escriu i es posa per escrit per deixar consignades per escrit uns formularis perquè no es perdin, perquè no s'oblidin, perquè qui de debò els ha de fer servir o els pugui fer servir els tingui consignats en paper o en pergamí. Per tant, és esotèric, és a dir, és només per a uns pocs iniciats en la matèria, no per tots nosaltres. I per això, Ramon, quan el llegim ens quedem així, com, què he dit? Perquè no està escrit per nosaltres. Està escrit per algú en concret, que tampoc sabem qui és, i que tenia la clau per desxifrar-lo i per entendre a fons tots els seus axiomes.
Per tant, és un llibre secret. És un llibre no ni per traduir ni per publicar, per molt que nosaltres ho hàgim fet ara en català o en castellà. És a dir, nosaltres també actuem en contra de la voluntat pròpiament de l'autor, dels autors possibles d'aquest tractat, perquè ara l'hem traduït, l'hem explicat, l'hem posat notes, l'estem divulgant i estem anant en contra precisament de la filosofia primera que té aquest text, que és un text esotèric, secret i dedicat només a uns pocs. Però bé, ens interessa i ho volem fer conèixer, i per això s'ha fet. És un llibre que explica la creació de les coses i possiblement les més importants o les més primordials, en un principi l'univers, i ens explica com es creen aquests elements primordials, però de forma contradictòria al que se'ns explica a la Bíblia, com Déu va crear el món. El capítol primer del Gènesis diu Déu va fer això, dia primer, dia segon, dia tercer, i al final va descansar. Molt bé, i ho ha creat tot el que hi ha. El llibre de la creació també et diu es pot crear això, crea això, però de forma completament diferent a la que s'expressa en el capítol del Gènesis. La idea subjacent del llibre de la creació és que si l'home va ser creat a imatge i semblança de la divinitat, si Déu és creador, l'home també ho pot ser. Però per crear necessites unes fórmules, una recepta. Aquesta recepta és el nom més sagrat de la divinitat hebrea, del Déu jueu, filològicament pronunciat Yahvé, és el famós Tetragrammaton, dit així en grec, les 4 lletres sagrades del més sagrat dels 100 noms de Déu, en hebreu, que és aquest, més tota una sèrie d'altres fórmules i expressions que, afegides i combinades amb aquestes lletres, tenen el poder de crear. I per tant, el llibre és un formulari, una recepta per crear com la divinitat i començar de zero. Diu el Talmud, el tractat Sanedrín 65b, diu Rabí Hanina i Rabí Osees es passaven cada vigília de dissabte estudiant les lleis de la creació, que és l'altre nom, és el mateix nom del llibre de la creació, diu gràcies al qual creaven un vedell de 3/4 i després se'l menjaven. És a dir, ja al Talmud, que està escrit a l'alta edat mitjana, se'ns diu que hi ha rabins que fan servir aquest llibre, les fórmules d'aquest llibre, per aprendre de la divinitat, per ser com la divinitat i crear, i que l'aprofitaven, perquè quan tenien gana creaven un vedell i després se'l menjaven. Per tant, l'home pot crear com Déu perquè està fet a la imatge i semblança, però li fa falta un formulari, li fa falta la fórmula. Aquest llibre és la fórmula. Què ens diu el llibre exactament? El llibre parla sobretot d'una creació lingüística. Això què vol dir? Que les lletres o les paraules són molt importants. Existeix tot allò que es pot dir. Allò que no diem no existeix. Per tant, les lletres són les obreres d'aquest món, les que construeixen i aixequen l'edifici de tot el que existeix. I el llibre de la creació diu hi ha 32 maneres de caminar cap al procés creatiu. Aquestes 32 vies de saviesa són les 10 primeres xifres, per tant de l'1 al 10, i les 22 lletres de l'alfabet hebreu. 10 més 22, 32. Són les 32 vies de saviesa que diu el llibre, a partir de les quals doncs, es pot iniciar el procés creatiu. Quines són aquestes primeres 10 xifres? De l'1 al 10 són també lletres de l'alfabet hebreu. Les lletres de l'alfabet hebreu, des de la més remota antiguitat, tenen també valor numèric. Cada lletra li correspon una xifra. Per tant, si jo tinc 22 lletres de l'alfabet més 10 primeres xifres, que són les 10 primeres lletres d'aquest mateix alfabet, l'únic que he de fer és començar a combinar les 10 primeres lletres de l'alfabet, que són les 10 primeres xifres, amb les 22 xifres de l'alfabet. D'aquesta combinatòria em surt aquesta taula, aquestes fórmules. Clar, és com si jo combinés A amb A amb B, A amb C, A amb D, i després totes les altres.
Totes les altres, cadascuna amb ella mateixa i amb totes les altres, fins fer la taula. La taula combinatòria de 231... Surt una taula combinatòria de 231 permutacions. I deixeu-me llegir-vos com ho diu el llibre. Diu 22 lletres fonamentals. Traça-les, dissenya-les, combina-les, permuta-les i forma amb elles l'ànima de tota criatura i de tot allò que ha de ser creat futurament. 22 lletres traçades per la veu, dissenyades a l'aire, fixades a la boca en 5 llocs. 22 lletres fonamentals, fixades a l'esfera per 231 portes. L'esfera roda cap endavant, cap endarrere, i aquest és el signe. No hi ha res millor per sobre del plaer, ni res pitjor per sota del suplici. Com fer-ho? Pesa-les, combina-les. Àlef amb totes, i totes amb àlef. Bet amb totes, i totes amb bet. I així, fins que totes elles fan un cicle. Heus ací que resulten 231 portes, heus ací que cada criatura i cada paraula va a manar d'un mateix nom. Les lletres venen classificades en el llibre de la creació en 3 grups. Les 3 principals, 7 que són dobles i 12 de simples. I això què vol dir? Doncs anem per passos. Les 3 lletres principals són la lletra primera de l'alfabet hebreu, la del mig i la del final, o gairebé la del final, perquè és la penúltima. És l'àlef, la mem i la shin. I ens diu el llibre de la creació que amb aquestes 3 lletres es creen les 3 parts de l'univers, les 3 estacions de l'any, les 3 parts del cos, el cap, el tors i les extremitats. 7 de dobles. Són lletres en hebreu que depèn de com s'escriuen, si porten un punt diacrític al mig, que s'anomena en hebreu dagesh, la lletra pot sonar o sorda o fricativa. És com si jo fes B o V, o D o D. Són 7 lletres a l'alfabet hebreu que depèn de si porten o no aquest punt, sonen d'una manera o sonen d'una altra. És el mateix so però més fricatiu o més sord, depèn del punt. Per tant, són les 7 lletres dobles. I ens diu el llibre de la creació que amb les 7 lletres dobles es creen els 7 planetes, que eren els 7 planetes coneguts en el moment, els 7 cels, els 7 dies de la setmana, els 7 orificis del rostre, les 2 orelles, els 2 narius, la boca, els 2 ulls, i els 7 opòsits, que són tota una parella d'oposicions. Deixeu-me llegir-vos del llibre de la creació, a la pàgina 69, parla de les 3 lletres principals en el capítol 3 i diu així. 3 de principals, àlef, mem, shin, a l'univers. Són l'aire, l'aigua i el foc. El cel ha estat creat del foc, la terra ha estat creada de l'aigua i l'èter ha estat creat de l'aire que posa equilibri entre ells. El llibre va fent tota una descripció del que surt, del que apareix de la combinatòria d'aquestes 3 lletres. Ho explica d'una manera molt bonica, molt poètica. A vegades costa d'entendre, no sabem molt bé què diu, però al final ens quedem amb què? Amb la poesia del text, que és un text elevadament poètic. Encara diu, 3 de principals, àlef, mem, shin, durant l'any, són la calor, el fred i la tabior. La calor ha estat creada del foc, el fred de l'aigua i la tabior ha estat creada de l'aire que posa equilibri entre l'aigua i el foc. 3 lletres principals, àlef, mem, shin, en la persona. Són el cap, el ventre i el tors. El cap ha estat creat del foc, el ventre ha estat creat de l'aigua i el tors ha estat creat de l'aire per posar equilibri entre l'aigua i el foc, etc. I va repetint, va explicant tota una sèrie d'elements que van apareixent. Amb les 7 lletres dobles, per exemple, la pàgina 74 ens diu, com que són lletres que poden sonar d'una manera o d'una altra, diu, són la lletra dels dobles i dels contraris. 7 de dobles, bet, gimel, dalet, kaf, per, resh, taf. Llur fonament és la vida, la pau, la saviesa, la riquesa, la gràcia, la fecunditat i el domini. Tenen 2 maneres de pronunciar-se. El so pot ser dur i dolç, fort i feble.
I aquests dobles són contraris. El contrari de la vida és la mort, el contrari de la pau és el mal, el contrari de la saviesa és la niciesa, el contrari de la riquesa és la pobresa, el contrari de la fecunditat és l'esterilitat, el contrari de la gràcia és la lletjor, el contrari del domini és la servitud. I va després parlant de tot el que crea els 7 dies de la setmana, els 7 cels. I ens queden les restants, que són 12. Per tant, ens queda un grup de 3, un grup de 7 i un grup de 12. Les 12 simples són les 12 accions de l'home, que ara les veurem, les 12 constel·lacions del cel, el zodíac, els 12 mesos de l'any i els 12 òrgans rectors del cos, intestins i vísceres que funcionen i que permeten la vida dels nostres cossos. Diu així, de les 12, 12 de simples, traça-les, permuta-les, dissenya-les, pesa-les, combina-les i amb elles crea les 12 constel·lacions de l'univers, els 12 mesos de l'any, els 12 òrgans directors de la persona. Aquests són els 12 mesos de l'any i dona els noms. Aquestes són les 12 constel·lacions i ens diu els 12 signes del zodíac. Diu, i aquests són els 12 òrgans directors de la persona. Les dues mans, els dos peus, els dos ronyons, la melsa, el fetge, la vesícula biliar, l'intestí prim, l'intestí gros i l'esòfag. És l'anatomia del moment. Per tant, el llibre de la creació, a partir de les lletres de l'alfabet hebreu, ens parla de 3 nivells d'existència. Un de còsmic, universal. Per què? Perquè ens parla dels 3 elements de la natura més importants, l'aire, l'aigua i el foc. Ens parla de les 3 parts de l'univers, dels 7 cels, dels 7 planetes, de les 12 constel·lacions. L'altre nivell és el temporal. Ens està parlant del temps, ens està dient les 3 estacions de l'any, els 3 climes, que també ho diu així, els 7 dies de la setmana, els 12 mesos de l'any. I per últim, a nivell personal, ens parla de les 3 parts del cos, dels 7 orificis del rostre, de les 12 accions de l'home, dels 12 òrgans rectors. No hem dit les 12 accions de l'home, que estan aquí. 12 de simples, i dona els noms de les lletres. Diu, llur fonament és la vista, l'oïda, l'olfacte, el gust, la paraula, el coit, l'acció, la marxa, la còlera, el riure, el pensament i la son. Són les 12 accions de l'home. Aquest llibre, com ja he avançat, és un ritual màgic. Per això no és per tothom. És per aquells que es dedicaven a fer la màgia de crear un vedell per després menjar-se'l. És un formulari secret per actuar com la divinitat. Per tant, no pot ser per tothom, naturalment. No el vendran amb un encartable als quioscos del moment. És un llibre que, malauradament, possiblement pel perill que comportava, pel que deia o pel com ho deia, ha estat traduït, interpretat fins i tot per la mateixa tradició hebraica en passat. I això ara em direu, i per què ho diu? Perquè és un llibre que en hebreu les vocals no apareixen escrites en el text. Les llengües semítiques són consonàntiques i les vocals a vegades s'expressen amb símbols, dibuixets o punts que es col·loquen a sobre o a sota de les lletres, com l'àrab. El text, o molts textos de la tradició hebraica apareixen sense vocals, naturalment, perquè les vocals no s'escriuen. Sí es van escriure a la Bíblia perquè tothom acabés pronunciant el mateix, i es van escriure molts segles posteriorment a l'escriptura del text consonàntic de la Bíblia, perquè res és igual a Tànger que a Moscou, i per això al final van decidir posar les vocals en el text bíblic i tancar, congelar una versió del text bíblic amb les seves vocals i així evitar desviacions a l'hora de pronunciar el nom de Déu o paraules importants de la tradició religiosa del judaïsme. Però la majoria dels altres textos no estan vocalitzats. Això què vol dir? Que en els verbs que apareixen en el llibre de la creació es poden llegir en passat, com si el llibre de la creació estigués descrivint algú que ha creat, o es poden llegir amb imperatiu, és a dir, com que se t'està donant una ordre perquè tu facis l'acte creatiu. La mateixa tradició hebraica durant molts segles no ha volgut veure aquests imperatius, perquè ho ha trobat agosarat,
perquè ho he trobat blasfem fins i tot, intentar actuar com la divinitat. Però el sentit original d'aquesta obra és veritablement donar-te la fórmula i la recepta perquè tu actuïs igual que la divinitat. Per tant, s'ha de llegir en imperatius. De fet, molts llibres moderns que parlen del llibre de la creació te'l tradueixen i com que la tradició és traduir-lo en passat, et posen un asterisc al final del llibre, diuen hem traduït en passat però això s'hauria de traduir en imperatiu, però no ho fan. En l'edició catalana i castellana que nosaltres hem fet en Fragmenta l'hem restituït en la seva vocació original de ser un receptari, de ser un formulari i per tant estan traduïts els verbs en imperatiu. Fes, combina, pesa, traça, dissenya, sigues com Déu. Però clar, és agosarat. És agosarat. Amb el llibre de la creació a la mà, som déus i podem crear un món. O si volem el podem destruir, perquè podem crear una bomba atòmica. Els rabins del Talmud creaven un vedell, però si això cau en mans d'algú que li interessa crear una bomba atòmica, la pot fer servir i per tant pot destruir el món i ser com Déu, crear-la o destruir-la. O crear la criatura més famosa fruit del llibre de la creació, el gòlem. Gòlem és una paraula hebraica que significa home artificial d'argila que cobra vida gràcies a les formulacions del llibre de la creació. Per tant, per primera vegada, amb el llibre de la creació, els rabins tenen una fórmula precisa de com crear i de com fins i tot crear un robot o un home artificial que en la tradició hebraica apareix sempre com un servidor, com un protector de la comunitat, com un superheroi. És un superheroi. El que passa que les llegendes medievals del gòlem, que neixen totes gràcies només al llibre de la creació, ens parlen d'un gòlem que se li perd el control. Es crea un home artificial, igual que el doctor Frankenstein, que fa una criatura que al final se li escapa de les mans i es descontrola i es converteix en un perill pel mateix que l'ha creat. I d'aquí han nascut llegendes terribles que han convertit el gòlem en un monstru que finalment se li perd el control i els jueus que l'han creat es veuen molts problemes per desfer-se'n, per tancar-lo i tornar-lo a ser el fang que era abans de la pronúncia de certes fórmules del llibre de la creació perquè cobrés vida. De fet, el llibre que s'ha publicat ara a l'editorial Adesiara és la novel·la que Judel Rosenberg, no és ben bé una novel·la, però és la recopilació de les llegendes del gòlem que durant tota l'edat mitjana i fins al segle XIX havien funcionat en la tradició oral dels jueus i que finalment Judel Rosenberg posa per escrit d'una forma sistemàtica amb una sèrie d'anècdotes, d'històries, de contes gairebé individuals un de l'altre, però que tenen en comú denominador l'actuació d'aquest home artificial, d'aquest monstre, d'aquest tros de quòniam, perquè el gòlem no té ànima, no pensa, només compleix ordres. Moltes vegades no parla, aquí sí. El Judel Rosenberg, el 1909, quan escriu la seva compilació, el fa parlar i el fa plorar fins i tot, en algun moment. El gòlem és, per tant, la criatura més famosa, més coneguda per la llegenda, sobretot del rabí de Praga, al qui se li va penjar la llufa, hauríem de dir, perquè el rabí de Praga mai es va dedicar a aquestes coses, però sí que per la seva prestància, per la seva saviesa, per la seva autoritat, perquè és un personatge molt important del segle XVII, se li va acabar atorgant el fet de ser el creador d'un famós gòlem a Praga que va actuar i que va protegir la comunitat. Precisament durant els anys en què va viure el Maharal de Praga, la comunitat jueva gaudia d'una llibertat esplèndida, vull dir que no s'acorda la realitat que en l'època del Maharal de Praga s'hagués hagut de crear un gòlem perquè la comunitat jueva de Praga vivia en molt bones condicions. Va ser després que les coses van empitjorar. Però ja s'havia creat aquest mite d'un home artificial terrible, molt fort, que vigila la comunitat, que protegeix els jueus dels mals que els cristians o que qualsevol enemic del judaïsme pogués causar. De fet, penseu que les històries dels superherois, que tots en coneixem molts,
són fruit de Golem. Els superherois són personatges amb poders extraordinaris, que és el que el llibre de la creació atorga a aquest home artificial d'argila en la tradició judaica. Penseu que Superman, per exemple, està escrit per un jueu. El Superman no deixa de ser una reformulació en còmic, en pel·lícula, amb el que sigui, d'un Golem, que és aquest personatge artificial, viu, gràcies a les fórmules del llibre de la creació. Per què el llibre de la creació costa tant d'entendre? Per què té aquest llenguatge tan obscur? Perquè ens falta la clau? Sí, però segurament també perquè al llarg dels segles aquest text ha sofert modificacions. Els copistes han fet de les seves. Han copiat malament, han escurçat alguna cosa que no en tenien, han deixat paraules fora o fins i tot les han tret expressament o han esborrat coses expressament. És a dir, si el llibre de la creació és un llibre tan perillós perquè pot ser com Déu, potser a algú li ha interessat que la fórmula no arribi correctament a les mans de qualsevol. Segurament la fórmula que s'ha transmès oralment durant moltes generacions, el dia que es decideix posar-la per escrit, s'escriu de forma adulterada expressament, perquè qui la trobi per casualitat en algun lloc o alguna banda no la pugui fer servir en propietat. Perquè si podem crear un món o destruir-lo, doncs no es tracta de deixar escrita la fórmula a qualsevol lloc perquè l'agafi qualsevol, perquè el llibre no és per a qualsevol. Per tant, què tenim? Tenim la fórmula per ser Déu, per ser com Déu, però segurament la tenim adulterada. És pólvora? Sí, mullada. Mullada, perquè no pugui fer-se servir i no sigui perillós al món on vivim. Qui sap, per tant, la fórmula original? Qui l'ha de saber. Qui l'ha de saber, qui l'ha anat transmetent segurament al llarg dels segles i al llarg de generacions en secret, si és que volem creure-ho així. Perquè el que ens ha quedat consignat té moltes variants, els manuscrits que ens han quedat d'aquest llibre són a vegades com que són poques paraules, 1.300 o 2.500, depèn de la recensió, veiem que a vegades hi ha algunes diferències significatives. Què vol dir? Doncs que copistes, que rabins, que no han volgut precisament que això arribi al 100% en mans de qualsevol, doncs l'han manipulat. Deixeu-me llegir-vos un comentari que fa Abu Sahel Dunas Ben Tamim, que és de Kairawan, del segle XI, és un dels comentadors del llibre de la creació, que es queixa perquè diu: hi ha pretensiosos que creuen ben entendre, però en veritat ho entenen malament. Alguns han explicat aquest llibre en hebreu a partir de llurs opinions i apreciacions equivocades, i llur text, aleshores, ha caigut en mans d'uns altres que són tan ignorants com ells. Aquests darrers han considerat el comentari com si fos part integrant del text i encara hi han afegit llur propi comentari, i així han esgarrat tant l'un com l'altre. Estem al segle XI quan s'escriu això. Per tant, vol dir que el text ha patit molt, és un text que ha patit molt. Censures, interpolacions, males còpies, comentaris que han acabat formant part, potser, del text. Això explicaria que hi hagi una recensió més llarga que l'altra. Potser la que ens ha arribat, que té més paraules, és perquè potser alguns d'aquests comentaris han acabat formant part del text perquè el copista no ha distingit entre comentari i text original. No ho sabem. Però tenim més o menys aquestes dues recensions, una i altra. Per tant, repetim, la fórmula és perillosa, la fórmula no és per tothom, per tant, un cop s'ha decidit posar-la per escrit, potser s'ha decidit posar-la per escrit de forma adulterada perquè no la pugui fer servir qui no l'ha de fer servir. I només els rabins que estudien el Talmud cada dia la saben de debò. Això ja no ho sabem. Sembla que estigui tirant pedres al llibre. No s'entén, és difícil, està adulterada la fórmula, però és bellíssim, és bellíssim. Si llegiu, el que ens ha quedat és tan misteriós, quan el llegeixes diu, però què diu? Què m'està dient? Què té a veure ara el fetge amb la Lluna o Mart? I és possible començar a pensar en tota una sèrie de connexions, de sentits, de per què combina aquest òrgan amb l'acció o amb aquest planeta o amb aquest dia de la setmana. I crea un misteri, al cap i a la fi crea un misteri
sobre el qual es pot meditar. Per això s'ha dit també que era un llibre meditatiu, una guia meditativa, perquè et dona unes pistes a partir de les quals tu pots començar a muntar-te el teu castell de pensaments, interconnexions, el que sigui. Per tant, és un llibre molt obert en aquest sentit. És tan misteriós que ja us ho he dit abans, que provoca una obsessió entre els rabins estudiosos i posteriorment amb els cabalistes a l'edat mitjana, però comencem a tenir grandiosos noms, grans autoritats rabíniques de la història del judaïsme s'han fixat en aquest llibre i han fet el seu comentari. Rar és estrany, és molt rar i estrany que no hi hagi un gran rabí, on sigui, que no tingui en algun moment o altre en la seva producció escrita, científica, filosòfica, literària, un comentari al llibre de la creació. Gairebé tots. I us n'he posat uns quants. Saadia Gaó al segle X, que és el primer en comentar-lo, i té misteriosament una capitulació del llibre molt diferent a la que ens ha arribat posteriorment. Per tant, la versió que va comentar Saadia Gaó tenia una altra manera de repartir els capítols. Tenim Shabtai Donnello, també al segle X, un italià, Abu Sahal Dumas Ben Tamim, un tunisià del segle X, Judà Leví, el gran poeta andalusí, al segle XI, Abraham ibn Ezra de Tudela, un navarrès, al segle XI, Jafudà ben Barzilai de Barcelona, el primer que fa una anàlisi gairebé filosòfic i només filosòfic del llibre de la creació, al segle XII a Barcelona. Eleazar ben Roquer de Worms, un místic alemany molt important al segle XII. El Hanan Isaac ben Yakir de Londres al segle XIII i ja a finals del segle XII, Isaac el Cec, el primer gran cabalista que fa el primer gran comentari cabalístic del llibre de la creació, que són els cabalistes, al cap i a la fi, els que han fet famós aquest llibre. D'Isaac el Cec i els seus deixebles, que baixen a Catalunya, que està en aquella època és gairebé el mateix país, creen a Girona escola cabalística, secreta naturalment, però la creen, on surten Esdra de Girona, Aseriel de Girona, Isaac ben Xeixet Perfet també té un comentari, no l'he escrit aquí, tots fan un comentari del llibre de creació, un o dos o tres. Després, Mosè ben Nachman de Girona, la figura màxima del judaïsme català, també té un comentari del llibre de la creació. Després així us he arraconat aquest nom, que és Abraham ben Samuel Abulàfia, un rabí de Saragossa molt important, que ve a Barcelona a estudiar el llibre de la creació, perquè diu en una carta que no hi ha lloc com Barcelona per estudiar aquest llibre, perquè es disposen a la sinagoga de 14 còpies i versions diferents d'aquest llibre. Per tant, Barcelona va ser a l'edat mitjana un lloc on es venia a estudiar el llibre de la creació, a nivell cabalístic, naturalment. Rabí Abraham ben Samuel Abulàfia és un cabalista pràctic, el que s'ha anomenat, és a dir, un extàtic, una persona que buscava, com tots els místics, unir-se a la divinitat, i ell ho feia a través de cançons, de danses, de postures eròtiques, causant molt escàndol a la comunitat. No només aquí, perquè ell va sortir de Barcelona, perquè gairebé el van fer fora, van a Itàlia, i a Itàlia van demanar permís a Barcelona per fer-lo fora, i Rabí Salomó Benedret de Barcelona, a finals del segle XIII, el va exiliar a Malta, que s'estigués allà quiet amb les seves postures eròtiques amb el llibre de la creació. Dona per tot, el llibre de la creació dona per tot. Els grandíssims o més grans comentadors cabalístics del llibre de la creació arriben al segle XVI. Són Moisès Cordovero, amb el seu nom ho diu prou clar, un jueu d'origen sefardita instal·lat a Safed, al nord d'Israel, que fa un comentari, i no només fa un comentari, sinó que fa una compilació de les diverses versions que li arriben a les mans. Diu, a veure, aquest llibre és tan important que com pot ser que jo tingui diverses versions? I diu Moisès Cordovero, anem a fer una versió definitiva, que serà la nostra, serà la cabalística, la nostra, i la fa. I immediatament després d'ell i gairebé contemporània d'ell, tenim la grandíssima figura del món cabalístic, que és Isaac de Llúria, també instal·lat a la ciutat actualment israeliana de Safed, al nord de la Galilea, que agafa el comentari definitiu de Moisès Cordovero i encara hi afegeix la seva versió, els seus comentaris, i fa canviar paraules de la versió de Moisès Cordovero. Isaac de Llúria se l'anomena Ari, que vol dir lleó, lleó de Déu, i a partir del segle XVIII la versió estudiada del llibre de creació pels cabalistes és la versió d'Ari. Per tant, quan ara
veiem que hi ha cabalistes que estudien el llibre de la creació, sabem que ho estan fent a partir de la versió d'Isaac de Llúria, que és la versió que recull de Moisès Cordovero, que fa compilació de diverses versions que ell tenia. Per últim, arribem al gran rabí de Vílnius del segle XVIII, Elies Gaó de Vílnius, que agafa la versió d'Ari i encara algunes altres versions i acaba de fer la versió definitiva. Les edicions modernes del llibre de la creació que es fan a tot el món són les edicions que fan servir els cabalistes a partir del gran rabí Elies Gaó de Vílnius, anomenat el Gra, li diuen Gra. Per tant, les versions que nosaltres trobem actualment en una llibreria, en hebreu fins i tot, a Israel, o que podem trobar a les sinagogues, a les cases d'estudi o en els cenacles cabalístics que t'ensenyen que estudien aquest llibre, fan servir la versió del Gra i de l'Ari. Hi ha una versió mixta del Gra i de l'Ari i és aquesta la versió que fan servir. Aquesta versió, però, com heu vist pel que us he explicat, no és l'original. L'original és la que tenim també conservada, les dues versions més antigues que es conserven, que van ser les primeres editades al segle XVI a Màntova, que són les que nosaltres hem traduït i editat en aquest llibre. Actualment, les recensions de caire científic que es vol fer per analitzar a fons aquest text es fan no de la versió que fan servir els cabalistes, perquè la Càbala busca en aquest llibre les seves coses. Però si nosaltres volem veure què diu de debò o primordialment aquest llibre, des dels seus orígens i des de la innocència del moment en què va ser escrita, hem d'anar a buscar aquestes recensions més antigues que també se'ns han conservat i que van ser editades al segle XVI a Màntova, el 1562. Són les que s'editen quan es vol fer un anàlisi seriós, profund, del que possiblement estigui més a prop del que la fórmula pobreta hagi aconseguit mantenir de fidel des dels seus orígens. Quin és l'autor? Doncs no ho sabem, ja ho hem dit al principi, és un llibre anònim, ahistòric, perquè tampoc sabem exactament l'edat, l'època, tenim indicis i es pot més o menys fixar, però no tenim autor. Però el llibre de la creació diu qui l'ha fet, diu qui l'ha escrit, però naturalment és una adopció pseudoepigràfica, és a dir, l'autor o autors que van fer aquest llibre diuen i el fan signar pel profeta Abraham, naturalment. Els llibres de l'antiguitat, si no els posava sota l'advocació o l'autoria d'un gran personatge de la tradició, no tenien cap èxit, no tenien cap autoritat, ningú els llegia, ningú els comprava. Per tant, has de posar un personatge important que hagi dit, que hagi fet, que hagi escrit això, perquè si no ningú el pren seriosament. L'autor o els autors que van fer el llibre de la creació diuen és el profeta Abraham qui posa això per escrit, i no només que ho posa per escrit, sinó que ho va provar. Ens diu el text en l'últim capítol, diu això ho va escriure el profeta Abraham, ho va provar i li va sortir bé. És a dir, se'ns està dient que Abraham també va fer servir el llibre de la creació per ser com Déu, per crear, i es diu que en la Bíblia hi ha un verset, que sembla ser que és un error també de copista del text bíblic, que diu, i Abraham va crear les ànimes, i parla de la creació d'unes ànimes. I llavors els cabalistes també quan diuen, clar, per això diu el llibre de creació que ho va provar, perquè hi ha un verset a la Bíblia fins i tot que diu que Abraham va crear unes ànimes. No les podia haver creat sense el llibre de la creació. Però entenem nosaltres que això és una tradició pseudoepigràfica de, senzillament, col·locar el llibre amb la signatura d'un personatge important de la tradició, perquè si no ningú se'l prendria seriosament. Però, en el fons, no sabem qui és. Pel que diu i com ho diu, i per alguns indicis, podem pensar que es tracta d'un autor gnòstic. Gnosticisme és aquest conjunt de teories que es desenvolupen als primers segles després de l'era cristiana, que tenen en comú, podríem dir, tota una sèrie d'elements del que després s'ha anomenat la filosofia neoplatònica i que cerquen en el fet de conèixer i de saber la salvació de les persones. Per tant, és molt important saber, és molt important conèixer, i en aquest cas conèixer la divinitat, conèixer com actua la divinitat per o ser com ella o arribar a ella o fondre's amb ella.
Hi ha molts elements del llibre de la creació que es poden equiparar fàcilment als ensenyaments de grans savis gnòstics dels primers segles de l'era cristiana. Marc, el gnòstic del segle II, té tota una sèrie d'ensenyaments que a vegades semblen senzillament que l'autor o autors del llibre de la creació hagin copiat directament. Quan estudiem els gnòstics veiem tota una sèrie de plantejaments que de sobte els trobem en el llibre de la creació. Per tant, ens fa pensar que l'autor possiblement fora un jueu gnòstic o de tendència gnòstica que adopta aquestes teories gnòstiques a la seva mentalitat i a la seva religiositat. Per què? Perquè els gnòstics creuen en una divinitat, deixeu-m'ho dir així, dual, un demiurg que crea i un altre que destrueix, i en canvi el llibre insisteix molt en l'unicitat de Déu. Aquí no seria gnòstic. Però en canvi, amb tota una sèrie d'altres ensenyaments, veiem claríssimament que es tracta d'un personatge imbuït de gnosticisme. Per exemple, l'escola de Valentí, un gran gnòstic, també en els escrits de Valentí sabem que dividia les lletres de l'alfabet grec en 3 grups. Sabem que aquestes lletres eren emanacions simbòliques dels poders primordials o elementals. Sabem que els gnòstics jugaven molt amb les lletres, també les combinaven i donaven molt valor a les combinacions i les permutacions de les lletres, que és el que el llibre de la creació ens demana que fem per ser com Déus. Sabem que els gnòstics creien en una teoria dels contrastos de la natura i el llibre de la creació, en el moment de parlar de les 7 lletres dobles, ens parla dels 7 parells d'opòsits, la vida i la mort, això que hem llegit abans, una cosa gnòstica. També sabem que en les homilies pseudoclementines del segle III diu l'esperit de Déu es transforma en aire i després en aigua i després en foc. Es diu igual en el llibre de la creació, això. Després també se'ns parla de les dimensions de l'univers i com aquestes dimensions, perquè aguantin, i per tant perquè la creació perduri, estan segellades amb el nom de Déu, amb les combinatòries de les diverses lletres que conformen el nom de la divinitat. I els gnòstics fan el mateix amb 3 lletres importants de l'alfabet grec, I, A, O, que són gairebé les mateixes del nom de la divinitat hebraica. Per tant, tenim pistes que ens diu el senyor que va escriure això està imbuït de gnosticisme. I per tant, si està imbuït de gnosticisme ha de ser del segle II, del segle III, màxim del segle IV després de Crist. No després. La càbala no comença fins al segle XII. Per tant, hi ha un gran forat. Per tant, és un jueu, segurament de l'antiga Palestina, amb tendències gnòstiques, però clarament jueu, que no creu en la dualitat d'aquest demiurg creador, i ho deixa molt clar, Déu és u. La unicitat de Déu queda molt clara, però en moltes altres coses es veu veritablement que creia en aquestes tendències gnòstiques. Tot i aquestes tendències gnòstiques, tot i ser un llibre, per tant, molt antic, dels primers segles després de Crist, aquest llibre triomfarà, podem dir-ho així, gràcies als cabalistes de l'edat mitjana. Els cabalistes de l'edat mitjana cerquen una cosa, cerquen trobar la manera d'unir-se a la divinitat per entendre-la, per estimar-la, diuen ells, per entendre-la, per fusionar-se amb aquesta divinitat. Per fer això, durant a terme una lectura no horitzontal del text bíblic o del llibre de la creació. I una lectura no horitzontal, ho dic així perquè nosaltres quan llegim, llegim horitzontalment. Anem seguint les lletres, anem seguint les paraules, anem seguint les frases una rere l'altra. Els cabalistes faran, no només amb el llibre de creació, sinó principalment també amb el llibre bíblic, amb la Bíblia, es tiren de la piscina i cada lletra és una piscina. Se submergeixen en el text i fan, per tant, una lectura perpendicular, no horitzontal del text bíblic. A la recerca de què? D'un sentit ocult. Veuran per què la paraula set, que és el número 7, per dir un exemple, perquè no podem dir-ho en hebreu, per què el 7 té 3 lletres només? Per què 7 s'escriu amb 3 lletres només? Per què una S? Per què una E? Per què una T? Per què 7? Quines altres paraules puc formar amb les lletres que formen la paraula 7? Tot això són càbales. Això és el que fan els cabalistes. Intentar trobar un sentit ocult en cada lletra, en cada paraula, com si hi hagués un missatge encriptat a darrere de cada cosa que cal descobrir, que cal saber, que cal desxifrar.
I amb això, naturalment, passaven les hores, els dies, els anys, els segles, i s'escriuen llibres i llibres i llibres i llibres de càbales de tot el que es pot arribar a dir, pensar, veure. Per què 7 té 3 lletres i 2 també té 3 lletres? Quina relació entre el 2 i el 7? Per què la S, la E, la T tenen relació amb la D, la O i la S? Oh, una altra S. Com és que el número 2 té una S i el número 7 en té també una S? Això són càbales, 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 càbales. Per què la primera lletra de la Bíblia és una B? Per què la lletra del mig de la Bíblia, si contem de totes les lletres, de totes les paraules, de la primera fins a l'última, i busquem la del mig, per què és una B també? Oh, aquí hi ha un missatge, aquí hi ha alguna cosa. Per tant, els cabalistes fan aquesta, se submergeixen en això, viuen en un altre món, com us podeu imaginar. De la lectura del llibre de la creació, els cabalistes creen una teoria que vosaltres em direu, i què té a veure amb el llibre de la creació que hem explicat fins ara? Doncs poc, però es van basar en això. Ells expliquen a la llarga, gràcies al llibre de la creació, arriben a la conclusió que Déu és infinit. El llibre de la creació és un llibre que parla de com crear i, per tant, de com ser com Déu. Per tant, els cabalistes necessiten, a partir del segle XII, gràcies a aquest llibre, explicar com és aquest procés creatiu o per què s'ha dut a terme aquest procés creatiu, per què Déu ha creat el món. Ells volen aquesta resposta. Per què nosaltres podem ser com Déu i tenim aquest llibre? Què hi ha aquí al darrere? Ells arriben a la conclusió que Déu, que és un Ein Sof, que es diu en hebreu, un infinit, ocupa tot. Déu ocupa tot l'espai, Déu ocupa tot, tot. No té límits. Imaginem, i no podem imaginar, perquè se'ns en va. I un dia Déu, i no sabem per què, i això és el que els cabalistes intenten desxifrar, decideix crear el món. Nosaltres. I com ho fa? Fa el que diu en hebreu un tzimtzum. L'etzamtzem en hebreu, el verb, o la paraula tzimtzum, vol dir retracció, un encongir-se. Déu decideix encongir-se en un racó, sortir, retirar-se d'un racó de tot el que hi ha, de tot el que ell ocupa, i crear un espai buit, com un forat negre, podríem dir, en l'univers, que s'anomena en arameu, Tehiru, és el famós Tehiru, és un forat negre, on Déu es retira d'aquell espai, perquè serà en aquell espai que crearà el món. És un forat. En aquest forat on Déu s'ha retirat, Déu hi llança les seves emanacions, les famoses sefirot. Les famoses sefirot són les que apareixen en el llibre de creació, al capítol 1, i són les 10 primeres xifres. La paraula sefirot vol dir xifres, però els cabalistes acabaran dient, bueno, aquí són xifres, però les sefirot són 10 xifres tan importants, són les 10 primeres lletres de l'alfabet hebreu que representen alguna cosa més que xifres. Són potències, són energies, són llums de la divinitat, són emanacions de la divinitat. És com si Déu en aquest forat negre que ha decidit crear el món llença 10 parts d'ell mateix per crear tot el que existeix. L'univers, els atributs, i al final de tot, l'última de les sefirot, que això és l'arbre de la vida que diuen els cabalistes, en aquesta última bola, a baix de tot, hi ha el Malhut, que és el reialme, que vol dir el planeta Terra, el nostre. Nosaltres estem allà, l'última, a baix de tot, molt lluny de la primera sefirà, de la primera xifra, de la primera emanació de Déu, que és la corona, que és pròpiament el primer gran atribut de Déu. Déu omple tot, es retira d'un racó, fa un tehiru, fa aquest forat negre, fa un tzimtzum i fa aquest forat negre, en aquest forat negre hi llença les sefirot, les emanacions, i en aquestes emanacions hi apareixem nosaltres, apareix el món i apareixem nosaltres. Això els cabalistes ho dibuixen de 1000 maneres. I per què de 1000 maneres? Perquè el llibre de la creació no és clar. Ho diu d'una manera o ho pot dir, a vegades al capítol següent ho diu d'una altra. Llavors hi ha diversos dibuixos de com els cabalistes han acabat interpretant l'estructura d'aquestes 10 primeres xifres. El més famós és aquest, que apareix sempre que es parla de la càbala, sempre apareix aquesta estructura, que són les emanacions, i en la qual nosaltres a l'últim estem en el Malhut, la desena emanació, la desena xifra, el número 10,
hi ha la creació, el nostre univers, i per tant els planetes, el nostre i nosaltres. L'altra, la teoria dels cercles concèntrics, aquest és un dibuix de Moisès Cordovero al segle XVI a Safed, un dels compiladors de les versions modernes i cabalístiques del llibre de la creació. Per tant, l'arbre de la vida és com una escaleta que Déu llença en aquest forat negre on ens ha creat, on ell s'ha retirat, i llença aquesta escaleta perquè nosaltres que estiguem a baix de tot tinguem la possibilitat, a aquells que s'hi dediquin, que són els místics i els que llegeixen l'arbre de la creació, puguin pujar i baixar per aquesta escaleta que són les emanacions divines i arribar a la Keter, a la corona, a la número 1, on abraçar-se amb la divinitat o enfondre's amb la divinitat, que és el que cerquen tots els místics. Segons els cabalistes, a partir del llibre de creació, les 10 xifres primeres són aquestes emanacions i són les parts manifestes de Déu que nosaltres, amb la nostra pobra intel·ligència, podem arribar a imaginar i entendre. Per tant, hi ha molt més. Però l'únic que nosaltres, com a humans, com a simples criatures que pensem, només podem aprendre aquestes 10 emanacions. Per tant, els cabalistes també diuen són 10 xifres, però darrere hi ha totes les altres. Hi ha moltes teories. De fet, hi ha tantes càbales com cabalistes. Això són els noms: la corona, la saviesa, la intel·ligència, la grandesa, la força, la bellesa, la victòria, la glòria, el fonament i el reialme. Són els noms de les 10 primeres xifres, de les 10 primeres lletres de la creació, que apareixen en el llibre de la creació, però que no apareixen en aquests termes. Això ja són coses dels rabins del segle XII, XIII, XIV, XV i XVI, que a partir d'això creen aquest edifici mental per explicar com Déu ha creat. I, senyors, aquí hi ha la grandíssima gosadia dels cabalistes. El món, en el moment en què Déu es retira en aquest tzimtzum i en aquest forat negre, llença la sefirot, les emanacions, i crea el món, s'equivoca. Li surt malament. I aquí hi ha la grandíssima gosadia. Per això la càbala és secreta, perquè no es pot anar pel carrer dient que Déu s'ha equivocat. I per això els cabalistes callen i els cabalistes no transmeten, en certa manera, en veu alta, aquests coneixements. Per què s'ha equivocat? Perquè existeix el mal, perquè existeix el pecat, perquè existeix la injustícia. Per tant, la creació s'ha fet malament. Déu no l'ha fet bé. Qui l'ha d'arreglar? Nosaltres. Els cabalistes diuen que som els humans que estem aquí, que l'hem d'arreglar. I com l'hem d'arreglar? A partir d'un manual que també hem rebut de la divinitat. És a dir, Déu crea la creació, li surt malament i dic, ostres, ara enviar un llibre d'instruccions. La Bíblia. La Bíblia és aquest llibre d'instruccions. I la Bíblia et diu els 613 manaments que s'han de complir. Si compleixes els 613 manaments o els preceptes que et diu la Bíblia que has de complir, ajudes a arreglar la creació. Per tant, estàs participant de la creació. Tornes a estar sent com Déu. Déu s'ha equivocat, Déu li ha sortit malament, Déu no ha posat atenció, o el que hagi passat, no ho sabem. Però s'ha fet malament. Per tant, ens toca a nosaltres arreglar-ho o participar d'aquesta creació complint els preceptes. Si no complim els preceptes, el mal continua, la injustícia continua, el món segueix malament i va a campistraus, com veiem que passa. Per tant, això els cabalistes ho interpreten dient, no, és que aquí tothom ha de complir. Llavors això fa que els cabalistes siguin actualment, tot i les seves teories gens ortodoxes amb la teologia oficial del judaïsme, siguin els més practicants i els més ortodoxament practicants. Ells creuen una cosa que poden arreglar practicant l'ortodòxia, però creuen una heterodòxia. Per això la càbala, en certa manera, està mantinguda al marge, perquè no és ortodòxia pura. Però, en canvi, els seus practicants són ortodoxament els més purs. Per això, actualment, només, o podríem dir, només existeixen cabalistes entre les sectes ultraortodoxes del judaïsme. Aquests que coneixem i veiem a la televisió amb els tirabuixons. És només en els grups més secrets d'estudiosos d'aquestes sectes ultraortodoxes que podem trobar encara els cabalistes, d'entre els quals hauríem de pensar que algú
a través de la transmissió generacional del secret, conté encara la fórmula original i correcta del llibre de la creació. Aquestes són les paraules, per tant. Déu infinit, que es retracta, es retira i fa un tzimtzum, en aquest forat negre anomenat Tehiru, llença les sefirot, que són les 10 primeres xifres, com diu el llibre de creació, però que els cabalistes diuen que són emanacions, potències divines, entre els quals hi ha finalment nosaltres, que també guardem una guspira d'aquesta potència divina i la capacitat de ser com ell. Aquesta creació s'ha fet malament, però ens toca a nosaltres, que estem aquí creats, que tenim un llibre d'instruccions, arreglar aquesta creació a partir dels preceptes i dels manaments de la Torà, de la Bíblia. I encara per diversió, si ens queden 5 minuts de temps, ser com Déus, crear un vedell i menjar-nos-el gràcies a la fórmula, si encara la volem fer servir. Moltes gràcies. Bé, gràcies Manuel Forcano per aquesta conferència tan densa i pels oients d'aquesta conferència un avís, i és que, com que això és molt complicat, ho podreu tornar a sentir a poc a YouTube, perquè ho penjarem a YouTube, així podreu prendre notes endreçadament, repetir-ho 3 vegades i potser hi ha algun número cabalístic màgic. Ho teniu tot aquí, Ho teniu tot aquí, a la sortida podeu comprar el llibre i fins i tot us el signaran. Llavors, i evidentment també tenim aquí una forma potser més interessant de fer un viatge a Praga, que en aquests temps fa una mica de fresca, però hi ha un mercat d'hivern preciós a Praga aquests dies, un mercat de Nadal preciós. Per tant, si no teniu fred, ja sabeu que amb aquest llibre això és una guia turística perfecta. Bé, doncs, moltes gràcies per tot. Tenim, com sempre en aquesta casa, 10 minuts per si algú té alguna pregunta. Quan dic fer una pregunta, vull dir fer una pregunta, és a dir, no fer una contraconferència, perquè segurament avui han sentit moltíssimes coses i és molt difícil pair-les totes. Pair aquestes coses a vegades és molt dens. Per tant, per favor, si algú té alguna pregunta... El que passa és que s'ha de gravar això, i com que s'ha de gravar necessitem que es parli pel micro. Tenim una, dues, tres preguntes de moment. Una pregunta molt concreta. Jo sempre havia sentit que els elements eren 4. Els elements fonamentals eren 4. Aigua, aire, terra i foc? Foc, la terra, falta la terra. Sí. Llavors aquí a mi m'ha sorprès que només se'n parli de 3. És a dir, que això no sé si és que s'ho fan venir bé per una qüestió numèrica o què passa. De fet, la terra apareix també, però no el consideren element primordial, el consideren una derivació dels altres 3. Però apareix. Sí, apareix, però només són 3 per ells. Sí, exacte. La terra no sé per què. La terra apareix com un producte de l'aigua, ho diu el llibre de creació, almenys ho diu així. I després hi ha una cosa, diu que la pau és contrària al mal. O sigui, no contrari a la guerra, sinó al mal. Per què? Per què la pau és contrària al mal i no a la guerra? Això és una qüestió ja de les llengües semítiques. La paraula pau, en àrab, en hebreu, shalom, salam, en les llengües semítiques aquesta arrel vol dir perfecció. Tu quan dius la pau o dones la pau a algú, estàs desitjant que sigui perfecte o que la seva vida vagi bé fins a la perfecció. Per tant, el contrari de la pau és allò que no va bé o que no està bé. Llavors és molt subtil, però el sentit és aquest. Quan dius shalom, nosaltres traduïm per pau, i per nosaltres la pau ja és un concepte potser més abstracte. Quan dius shalom en hebreu, estàs desitjant que tot vagi bé i tot estigui bé. Per tant, el mal, el dolent, el mal, el que s'ha espatllat, és el contrari de la pau. El senyor de la fila 3 i després la senyora de la fila 4. Esperi, sisplau, perquè necessitem que això es gravi i, per tant, necessitem el micro. Hola, bona tarda. Enllaçant amb el que ha dit el senyor dels 3 elements, aquí a la pàgina 14 esmentes que les 6 sefirots restants no s'especifica si van ser creades a partir dels 4 elements principals. I em va sobtar, perquè línies més amunt només es recalca que n'hi ha 3. El que passa que quan es parla dels 4 elements es parla ja dels 4 elements per nosaltres acceptats com a tals.
Pensa que quan es parla de Sefirot ja no parlem del llibre de la creació. Quan parlem de Sefirot com a emanacions estem parlant de Càbala. I aquí sí que hi ha 4 elements. I aquí hi ha 4 elements. És a dir, la Càbala fa servir el llibre de la creació com una grandíssima pedrera d'on surt tot, però després inventa. Per això les edicions que es fan del llibre de la creació, que es volen fer com més científiques, més rigoroses, no fan servir les versions dels cabalistes, perquè els cabalistes han acabat obligant a fer que el llibre de la creació digui el que ells necessiten que digui, per complir o per veure enteses les seves teories, que són veritablement allunyades de l'esperit original del llibre de la creació. Una darrera cosa. A la pàgina 18 crec que hi ha un error d'impremta. Sí, hi ha una suma que no surt bé. Sí, a la segona edició l'editor em va dir que ho arreglaria. Ja està. Bé, bona nit. Jo el que voldria saber, parlant del gòlem, si per exemple que es parla d'Adam Kadmon, L'Adam Kadmon, sí. seria una mena de gòlem. L'Adam Kadmon és una imatge abstracta de l'arbre de la vida, que es diu, que és fer aquesta estructura. Llavors els cabalistes han vist en aquesta estructura un possible esquelet d'un ésser primordial, que és el que s'anomena Adam Kadmon, en hebreu, que vol dir l'Adam antic, el prototip d'Adam, podríem dir-ho així. Abans de la creació de l'home, hi ha, o diríem que l'home té la forma que té, perquè compleix i farceix o envolta de carn aquest esquelet que dibuixaria el llibre de la creació. Per tant, això ja són teories també cabalístiques, que inventen, que especulen, veuen el llibre, l'arbre de la vida i diuen això sembla un esquelet i podria ser l'esquelet d'aquest primer personatge que nosaltres anomenarem Adam Kadmon, és a dir, el pare d'Adam o el primer, que en certa manera els cabalistes parlen d'ell com un gegant enorme, una cosa com aquest de la Fura dels Baus, com l'home del mil·lenni que veurem per la festa d'Any Nou, pel que he sentit avui per la ràdio, podria ser una imatge d'Adam Kadmon, d'aquest primer. Però això són teories cabalístiques d'aquests cabalistes ja que especulen, que pensen, i això què pot ser? I això com podria ser? Això sembla un esquelet. Però és l'esquelet del que podria ser el prototip de l'home. Per això l'home té aquesta forma, etc. Càbales. D'acord? Molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha cap més pregunta, doncs donem per acabat. Jo voldria fer un advertiment. A vegades a Barcelona es veuen per molts llocs paperets i classes de càbala i un telèfon. Vagin en compte, perquè és per posar-se el cinturó i aprendre-ho de debò. Però tinguin present que per estudiar càbala, segons les teories ortodoxes del judaïsme, s'ha de ser 1. Home, 2. Casat, 3. Amb fills, 4. Haver estudiat des dels 3 anys la Torà de memòria, el Talmud i la Mishnah, naturalment, és a dir, l'educació rigorosa del judaïsme, i 5è, no decidir-ho tu, sinó esperar que un mestre et vingui a buscar i dir t'interessa? I llavors t'ho ensenyen. Segons ells, després la Madonna fa el que vol, naturalment. Si la Madonna estudia càbala, tots podem estudiar càbala, però per fer-la de debò o perquè et passin la fórmula de debò, s'ha de ser o s'ha de complir aquest carnet. Gràcies i vagin en compte. Molt bé, moltes gràcies. Teniu el llibre aquí fora. Tudà Manuel Forcano i Laila Tova a tothom. Bona nit.